Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vesprà, benvinguts i benvingudes una vegada més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i convidades i una vegada més vos hem portat a un convidat molt especial. Bona vesprada, soc Josep Daniel Climent Martínez, vaig néixer l'any 1959 a la Granja de la Costera, per tant tinc 58 anys, l'any em faig 59, i ja t'he dit, soc del cor de la Costera, com diu Botizarra, i amb molt d'orgull me reivindique com a valencià del cor de la Costera i d'un poble com és la Granja, tot i que fa molts anys que visc a València. Visc a València, prop de la Creu Coberta, prop del barri de Sant Marcelí. I bé, soc llicenciat en Història, doctor en Filologia Catalana per la Universitat de València, soc catedràtic d'institut, treballo en ensenyament tota la vida, des de fa 35 anys, i des de fa 32 estic a l'Institut de Secundària del CID Campeador. He treballat també com a professora associada a la Universitat de València i també actualment col·laboro com a professor col·laborador de la UOC, de la Universitat Oberta de Catalunya, des de fa quasi 10 anys, i impartís l'assignatura que és Història de la Llengua, que és el que a mi m'agrada. I bé, i pràcticament això seria un poc la meva presentació. Això és el que anem a parlar, de Història de la Llengua, en el programa d'avui. Moltes gràcies, Josep Daniel, per haver atès la crida del programa. Gràcies a tu. I presentes un llibre que es diu L'interès per la llengua dels valencians. Cal dir que el llibre del que anem a parlar va estar també acompanyat de comentaris als llibres anteriors que havies publicat, uns treballs sobre Fullana, sobre Enric Valor, sobre Nicolau Primitiu. Per tant, anem a fer un mix. Sí, perfecte. Anem a barrejar-ho tot. Però parlem del llibre L'interès per la llengua dels valencians acabat d'eixir del forn, editat per Drassana, de la col·lecció Odissea. Exacte. L'interès per la llengua dels valencians és un compendi de les entrades del blog de l'interès per la llengua dels valencians.blogspot.com. Sí, efectivament. Realment, si seguissis un poc el que... no he comentat res, però soc autor de diversos llibres i alguns d'aquests llibres són part també d'un projecte, diríem, vital per a mi, que el títol és això, L'interès per la llengua dels valencians. El primer llibre que vaig publicar l'any 83 tenia un títol semblant, el que passa és que era L'interès per la llengua dels valencians, però del segle XV al segle XIX. A continuació, que vaig fer un que era les normes de Castelló, l'interès per la llengua dels valencians del segle XX. Vull dir que el títol no és que m'ha perseguit, sí m'ha acompanyat, perquè d'alguna forma tot el que estic fent d'investigació, de treball i de divulgació, tot està un poc en la mateixa línia, forma part del projecte un poc, diríem, de construir o de fer la meva aportació a la construcció d'aquesta història social de la llengua que ja Joan Fuster propugnava en el seu moment. De fet, jo em reivindique també com això. Jo vaig ser alumne de Fuster en les classes de doctorat que feia a la Universitat de València, en els pocs anys que ell va estar, i d'alguna forma és el que em ve, no? D'aquest interès de fer la meva aportació a aquesta història social de la llengua des d'una perspectiva valenciana, bàsicament. I això és un poc el que... I aquest llibre està en la línia de tots aquests... Sí que és un poc diferent, perquè no és un llibre que té unes característiques més de divulgació. De fet, és un llibre de divulgació, mentre que els altres llibres han sigut més llibres d'investigació, de recerca, que llibres ja un poc més acadèmics, diríem. Aquest és un llibre que s'agraeix moltíssim de llegir, perquè a més són entrades curtes provinents del blog,
forma part d'un conjunt de llibres que apareixen en l'era, diguem-ne, que van del bloc al paper. Exacte, sí. Cosa que també ha fet Vicent Baidal, entre d'altres, que acompanya també l'editorial. Clar, a mi un dels dubtes que em plantejava era el nou valencianisme està arrelat en internet. Aleshores, clar, què succeeix? Que el prestigi del paper encara es manté i fer un blog pareix que no estiga a l'alçada de fer un llibre. Cosa que tindrien que anar revisant, no? Sí. Clar, no presentes un blog juntament amb altres companys. Este divendres es presentarà per primera vegada a la biblioteca de l'hospital aquest llibre del que anem a parlar. I quina és la sensació, no?, de per primera vegada anar del blog cap al paper? Bé, la veritat és que, clar, el que més costa realment és el pas que vaig fer en el 2011 d'anar del paper a anar al món virtual, perquè clar, jo, a més, va ser el dia 22 d'agost del 2011 quan vaig decidir... Centenari d'Enric Valor. Exactament. En aquell moment havia fet un llibre sobre Enric Valor, Estudi i Compromís per la Llengua. Aquell mateix dia vaig pujar, com faig tots els anys, des del 2010, pugem a l'Alt de Guissop, una gent que ens anomenem valorians o gent de valor, pugem dalt de l'Alt de Guissop, acompanyats de Joan Borja o de Vicent Broton, sobretot, que és la persona que Víctor Abrado, Francesc Gisbert, la gent del Centre Castellú de Castella, Francesc Verdú, Josep Lluís Rico, és a dir, molta gent de Castella, i aquell dia, quan vaig baixar, vaig decidir que havia de contar el que havien viscut aquest dia, i això ho faria creant un blog i publicant una entrada sobre Enric Valor. I a partir d'aquell moment tot va ser ja molt fàcil, però clar, realment el que costa és passar del paper al món virtual, al blog. Però en Enric Valor tens una altra experiència perquè també has digitalitzat molta part dels arxius. Sí. Com va ser l'experiència de fer aquell material? Bé, de fet és que, clar, conforme vas treballant un personatge, en aquest cas d'Enric Valor, te n'adones de tot el material que n'hi ha i de vegades que és difícil d'accedir. És molt difícil d'accedir, per exemple, els articles dels anys 30 a Alacant, o els articles que publica també a València, després els que publica en Jornada, que eren les lliçons de gramàtica. Tot això era un material que era valuosíssim, que a més jo coneixia molt bé perquè havia estat treballant, més havia llegit tots, i aleshores pensava que això també era un material que s'havia de posar a disposició de tots els investigadors, i aleshores pensava que això també era molt important donar-ho a conèixer. Clar, el tema està en que això podia haver estat també digitalitzat en una biblioteca, en Vivaldi, per exemple, la Biblioteca de Valenciana, però si ells no ho fan, ho intenta fer d'una altra manera. En aquest cas ho va fer l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Has trobat els programes radiofònics primers d'Enric Valor? No, jo crec que això és pràcticament impossible. Entre altres coses perquè tampoc sé molt bé. Són coses que ell explica, que conta, que segurament faria algunes emissions, però vaja, és complicat, això és molt complicat. Sí que és cert ja que els que sí que va fer en companyia de Gil Albors, així a la ciutat de València, això sí que vaig parlar i ell m'assegura que es va fer i tal, però segurament això tampoc n'hi haurà, no sé si n'hi haurà. Estem parlant dels anys 60, d'un programa que es deia Parlem Bé, sí. Però n'hi ha unes gravacions, se suposa, als anys 30. Exactament. A Ràdio Alacant, ja en valencià, Enric Valor emitint en valencià. Exacte, sí, clar, tu imagina't, això era una absoluta modernitat, vull dir que l'ensenyament de la llengua, la divulgació de les normes de Castelló, que estem parlant en definitiva d'això, d'ensenyar gramàtica utilitzant els mitjans de comunicació, que d'alguna forma també reflecteixen una anomalia molt gran, i l'anomalia és que la gramàtica no s'ensenya a les escoles. El problema és que els valencians no hem pogut fer això fins a la dècada dels 80 del segle passat. La llengua l'hem hagut d'ensenyar als mitjans de comunicació, als periòdics, a la ràdio, o senzillament perquè no hem disposat de les facilitats que té un altre poble de transmetre la seva llengua als seus fills, no únicament de manera oral, sinó també de manera escrita, de la manera convencional, que és a l'escola, que és com s'ha fet des de tot el segle XX. Te l'imagines, Enric Valor, en els anys 30 i
Home, m'imagino en una fitxa ahí. M'imagino un jovenet, clar, perquè molt agossarat, molt tirat endavant, és a dir, amb molta energia, amb molta... Té la imatge de purista, no? Totalment. Una persona correcta. Sí, no? totalment. Persona... Ell per això era importantíssim. A més, incidia moltíssim en això. Parlar bé per a ell era parlar amb total propietat, no fer errades, perquè això era respectar la dignitat de la llengua també. Vull dir que parlar malament, que això ell no ho concebia. La llengua dels valencians era suficientment digna per a que s'utilitzara correctament. Ell en això insistia molt. Unes propietats com la dolçor del valencià, que són úniques, no? I ja com encombrava el valencià com un idioma pràcticament musical, no? No, a més és que ell de la seva zona, sobretot el valencià de la zona de Castalla, un valencià tan, avui en dia que considerem, o almenys per les paraules que ell ha recuperat, vull dir que paraules que s'utilitzaven en aquella zona i no s'utilitzaven en una altra, vull dir que ell, el tema de la llengua en aquest aspecte sempre va ser una persona que va tindre molta cura. Abelard Zaragoza, en aquest mateix programa, fa algunes edicions, va comentar que les aportacions purament lingüístiques de valor no havien estat tingudes en compte per als altres gramàtics, els altres lingüistes. Tu què penses d'això? Home, anem a veure, les aportacions no únicament realment de Enric Valor tampoc és un lingüista en un sentit estricte com pot ser Sánchez Guarner, per exemple, que sí que és un lingüista, una persona que coneix la llengua, que ell és una persona que el que sí que fa és que les aportacions que fa sobretot les fa en el camp del lèxic. Per què? Perquè recupera el lèxic de la seva zona i moltes d'aquestes paraules sí que s'incorporen al vocabulari i unes altres no, perquè són més específiques d'una zona determinada. Que no vagin després a un diccionari normatiu, a un diccionari que siga a un diccionari com podria ser el diccionari Fabra, que moltes vegades ha de deixar de banda moltes paraules o molt de lèxic que no és d'àmbit general. Això en certa manera és comprensible. Però vaja, en principi Enric Valor també era una persona que seguia molt estrictament la normativa que hi havia i que ell el que feia sempre també tenia aquesta idea de participar i de col·laborar en construir aquesta llengua literària. Enric Valor se parla al llibre L'interès per la llengua dels valencians i has nomenat a Fabra, del qual estem d'aniversari actualment. Fabra té una particularitat, que Fabra és enginyer. Clar, si repasses els perfils dels lingüistes que apareixen al llibre que presentes, estem parlant de Carles Salvador, de Nicolau Primitiu, estem parlant del mateix Enric Valor, estem parlant de Josep Ribelles. No són perfils científics o tècnics. Trobes a faltar un perfil d'enginyeria que tinga una visió pràcticament de planificació al món valencià? Bé, en el cas valencià, primera, d'entrada és que la lingüística és una ciència moderna, vull dir que és del segle XX que s'ha desenvolupat i per tant persones preparades a principis del segle XX en el món valencià no n'hi havia. El primer que realment fa uns estudis, primer d'història i després ja es forma com a lingüista és Manuel Sánchez Guarner, que va a Madrid, estudia també... Exactament, vull dir que és la persona que té una formació, diríem ja, més lingüística. En el camp valencià no n'hi ha cap persona, vull dir que efectivament Carles Salvador és mestre, Enric Valor l'educació que té és mínima, vull dir que és autodidacta totalment, però també ho és Ferran Pastor i la seva aportació en lèxic és fonamental. En canvi Josep Giner sí que té uns estudis universitaris, però no qualla també com a lingüista per molts motius. És a dir, que des del punt de vista valencià d'alguna forma no hi ha hagut una ment que dissenyara una recuperació lingüística del valencià ni treballara, però bé, això s'ha suplit d'una forma molt col·laborativament, en el sentit que durant el temps de la República sí que hi havia un moviment darrere que incidia en el tema del valencià a l'escola, o el valencià també a l'hora de fer gramàtiques. El mateix Giner publica una morfologia verbal en els anys 30, posteriorment en el tema de l'ensenyament, però clar, no estem parlant ja de lingüistes que tinguin una visió, diríem, a l'estil de Fabra. Entre altres coses també perquè, clar, Fabra és Fabra, però no és únicament Fabra. Pompeu Fabra
Carles Fabra i tot el que té darrere, una mancomunitat, té un Prat de Garriga, és a dir, té unes institucions. No es pot parlar igual exactament, en l'àmbit valencià és que les institucions eren mínimes. Sí que és cert que quan hi ha en l'any 35, per exemple, Carles Salvador ingressa en el Centre de Cultura Valenciana, que era una institució, diguem, cultural, que era la més que havia pogut fer alguna cosa. De fet, ell ocupa la presidència de la secció de llengua i literatura, ell comença a dissenyar els primers plans ja d'ensenyar valencià, en l'any 37 es crea l'Institut d'Estudis Valencians, ocupa també la presidència de Carles Salvador, és a dir, que això ja són els primers intents seriosos de crear una infraestructura cultural de l'àmbit valencià. Què és el que passa? Que tant una cosa com l'altra, l'Institut d'Estudis Valencians, de fet, aprova les normes de Castelló com a normes oficials, però poca cosa fa, perquè és l'any 37, de la guerra, s'acaba en plena guerra civil i després ja ve tota la dictadura amb tot el que ja sabem. En el Centre de Cultura Valenciana, Carles Salvador intenta reprendre això que havia començat a fer l'any 35, però no li deixen fer això. És a dir, que clar, el tema de Pompeu Fabra és que Pompeu Fabra té les possibilitats també de fer-ho, té un govern darrere, té una societat també que li permet tot això, però sobretot també té aquest poder, no? És a dir, aquest poder té aquestes institucions. En el cas valencià no han hagut mai institucions que permetiren fer tot això. Aleshores hem anat, perquè es nota molt al llibre, n'hi ha un moment que és fantàstic, que és quan de repent s'aproven les normes a l'Institut d'Estudis Catalans i així n'hi ha una reacció immediata pràcticament. Sí. Al principi comentes que positiva, molt positiva, però molt positiva. En qüestió de mesos la cosa comença a qüestionar-se, no? Sí. I com va anar allò? Bé, el que sí que és cert és que, de fet, els papers, quan jo vaig fer un llibre sobre Lluís Fullana el 2003, i els primers papers que troben a l'arxiu Fullana són cartes i alguns esborranys també de cartes i alguns documents, perquè Lluís Fullana analitza totes les normes de l'Institut i la conclusió d'alguna forma és que aquestes normes eren totalment útils per al valencià, que sí que s'havien de fer alguns canvis, però això era normal. Per què? Pues perquè en alguns aspectes fonètics, sobretot, s'havien de fer alguns canvis, però realment el que sí que semblava és que i ell ho diu així, clar, veu que és molt positiu i que sí que és cert que quan es posen ja mans al treball, a la feina, en l'any 1914, al final arriben a aprovar-se unes normes que d'alguna forma contradiuen alguns aspectes de les normes i d'alguna forma les fan incompatibles o les fan... Què va passar ahir? És difícil saber-ho, però sí que és cert que en alguns sectors de la societat de València, perquè clar, estem parlant de que estem movent-nos en uns ambients molt reduïts, vull dir que era molt poca gent la que estava en el Ratpenat, perquè era el Ratpenat l'única institució que n'hi ha, i el mateix Fullana, segurament. També és de veres que Fullana té diverses èpoques. En aquella època Fullana havia publicat alguns treballs que no van tindre massa bona crítica, ni per Alcover ni per Pere Barnils, que era un altre lingüista. Sí, però pareix una persona en decadència, no? No hi ha en decadència, el que sí que és de veres és una persona que ell no té una bona preparació filològica tampoc, no la tenia ningú. En l'àmbit valencià no la té cap persona, i de fet Fullana era el que millor preparat estava, però clar, quan va i fa un article i el publica o va al Congrés Internacional de la Llengua Catalana en el 1906, l'article rep les seues crítiques des de l'àmbit, diríem, acadèmic, perquè es tractava d'un congrés acadèmic i sembla que això ell no ho va pair bé. Estem parlant Lluís Fullana, que és un franciscà, que diguem-ne que en el moment ja un poc posterior de la Renaixença ell comença, diguem-ne, a elaborar una gramàtica valenciana. Sí, ell de fet és
ho dic en el llibre, és la persona que més ha treballat per a donar o per elaborar materials, gramàtiques, vocabulari, vull dir, compendis gramaticals, etc., de tot el segle, del primer terç del segle XX. Vull dir que és un personatge que té moltíssim de mèrit, vull dir que és una persona que dissortadament, per part de molts sectors valencians, encara no reconeixen tot el treball que va fer, va ser immens, i sí que és de veres que en un moment determinat, que segurament en el moment d'aprovar-se les normes ortogràfiques de l'Institut d'Estudis Catalans i que s'haveren pogut aprovar també unes normes que no haveren sigut tan contradictòries amb les de l'Institut d'Estudis Catalans, segurament avui estaríem parlant molt més positivament d'ell per part de tota la societat. No va ser així, segurament no per ell, sinó per altres persones o per l'ambient també que es movia. També s'ha de veure l'ambient polític que hi havia en aquella època, el valencianisme que n'hi havia naixent en aquell moment, vull dir que la situació és bastant més complexa. El que sí que és cert és que s'aproven unes normes que són bastant oposades a les normes de l'Institut d'Estudis Catalans. Què passa? Senzillament que la major part dels escriptors del moment seguiran les normes de l'Institut d'Estudis Catalans. Quan dic escriptors valencians i no seguiran les normes de Fullana. Va ser una llàstima perquè Fullana no únicament aconseguís que s'aproven les normes, sinó que publica una gramàtica, que és la gramàtica valenciana de 1915, que la publica el Centre de Cultura Valenciana. Que ni cas. Exactament, era la gramàtica que estaven esperant tots els valencianistes, perquè era la que, i de fet veus alguns escrits de l'època que estan esperant, però clar que decep a molts escriptors. De fet, la van seguir molt poca gent, i és el gran problema que va tindre, que la va seguir molt poca gent, i a partir d'ahir sí que es fa ja un trencament, es produeix un trencament ja entre la major part d'escriptors que preferiran escriure en un model ortogràfic, i a partir de 1918 un model ortogràfic que siga comú al de Catalunya i al de Balears, que no seguir la via, diríem, més autoctonista i més trencadora amb la unitat de la llengua i amb tota la llengua comuna. I clar, el tema de Fullana un poc va per ahí. Hem parlat de Fabra, que té aquest moment de sacsejament, encara que siga indirectament, de dir, ei, espavileu, sense eixa pretensió, però bé, tal. I després n'hi ha Alcover. Mossèn Alcover està fent... Un gran personatge també. Espectacular. Sí, espectacular, sí. Espectacular. I té molta relació també a València i en el seu diccionari, no? Penses que si s'haguera seguit la línia d'Alcover a l'Institut d'Estudis Catalans, igual València haguera treballat més còmodament? Bé, a veure, el tema de la línia d'Alcover és que des d'un punt de vista de la confecció d'unes normes ortogràfiques, d'una gramàtica, d'un diccionari normatiu, etc., des d'aquest punt de vista, avui en dia tenim molt clar que era inviable. Vull dir que el diccionari català valencià balear és una obra magna, evidentment, vull dir que no ho discutís cap persona. L'únic que passa que, clar, això tu no podies tindre a casa per anar consultant les necessitats. Vull dir que això és una obra que intenta replegar tot el corpus lingüístic, perfecte, vull dir que això està molt bé. Però, clar, després quan tu elabores un diccionari normatiu has de fer una tria. I aquesta tria no pot contindre tots els dialectalismes de cada comarca, de cada tal, i clar, i a partir d'ahir és un conflicte, vull dir que has de fer una tria, i sí que és cert que Fabra és qui ha de fer aquesta tria, i ho ha de fer l'Institut d'Estudis Catalans, i sí que és cert també que en un primer moment s'adopta o la via que s'adopta també perquè es fa a Catalunya, i en certa manera era lògic que s'adopte com a un model català oriental. Per què? Perquè és la llengua que considerava que era més útil en aquell moment per a aquestes circumstàncies. Vull dir que estem parlant de fer un diccionari, de fer una ortografia, que és una qüestió que en definitiva és social i també per a la societat que hi havia. Clar, la via d'Alcover era inviable. Alcover, un mossèn mallorquí que fa una obra immensa, que és replegar tot el lèxic
de la parla catalana. Exactament, i en el qual Lluís Fullana col·labora moltíssim, ell i moltíssimes persones també. I Nicolau Primitiu posa duros també. Sí, també, perquè ell és un dels primers representants també que hi ha del diccionari, i en fi, col·labora moltíssima gent, milers de persones, centenars de persones en un butlletí, vull dir que fan treballs de buidatge de llibres, de replega de fitxes lingüístiques, la cabeixera que damunt té un viatge d'anar i tornar de Barcelona, vull dir que és una història impressionant ahir, i que aquesta col·laboració en l'Institut d'Estudis Catalans va ser fructífera durant un temps, i sí que és de veres que n'hi ha un moment que Pompeu Fabra veu la necessitat de tirar per un altre camí que no és el que li proposa Alcover, i és quan es produeix el trencament. Ho dia perquè l'any 51 hi ha com un acte a València d'estima al model d'Alcover quan el model Fabra, diguem-ne, havia trencat. Com va ser? Com va ser aquest acte de l'any 51? Sí, en l'any 1952 que es fa, s'havia acabat ja d'editar el Diccionari Català Valencià Balear, l'havia acabat ja Francesc de Borja Moll, que era el deixeble d'Alcover Moll, el deixeble d'Alcover. Ell havia acabat ja, perquè clar, Alcover mor l'any 1926 i continua Francesc de Borja Moll com a redactor, ajudat per Manuel Sánchez Guarner, que va passar, que va estar exiliat, també s'ha de dir, va estar exiliat després d'eixir de la presó a València, va anar a Mallorca, que era on estava Moll, i van acabar d'editar el diccionari, i a partir d'ahir comença una altra etapa, era difondre obra, perquè clar, era un diccionari que s'havia fet d'esquena, o que s'havia fet sense comptar tampoc en la institució normativa d'aquella època, que era l'Institut d'Estudis Catalans. Però bé, tot això, al final hi ha un suport des de molts punts de vista, des de Catalunya, des de les institucions de Catalunya, perquè també veuen que no és un diccionari incompatible en un diccionari normatiu com era el de Fabra. En l'any 1951... Una cosa és la norma i una altra cosa és replegar tot el que hi havia. Exactament, vull dir que són coses... Avui en dia sí que ho tenim molt més clar, això, vull dir que avui en dia sí que pense que ho entenem més, vull dir que una cosa no lleva l'altra i tot és compatible. En aquella època, de fet, Moll es queixa de vegades això del principi, que no n'hi havia el suficient suport per a la confecció del diccionari. Vull dir que Alcover en algun moment va sentir abandonat pels catalans perquè no van continuar el projecte, però també pels valencians. Vull dir que els valencians n'hi havia molt poqueta gent que fora subscriptor del diccionari, que comprara el diccionari també. Però bé, l'any 1951 que es fa és una exposició a València i es presenta el diccionari. Clar, és una exposició que es fa en el Saló de Cristal de l'Ajuntament de València, participen les autoritats valencianes, des de l'alcalde, governador civil, el president de la Diputació, etc., totes les autoritats. Fins i tot s'explica en un programa de ràdio que feia Ginor Boira, que era un personatge que després sí que va ser molt anticatalanista. Ell va fer un programa de ràdio parlant també del diccionari, que va aconseguir que més de 4.000 persones assistiren als actes de l'exposició, que va estar 4 o 5 dies d'exposició. I clar, va ser una cosa que per a l'any 1951 avui en dia la veritat crida moltíssim en ple franquisme com es podia fer un diccionari que fora un diccionari valencià català balear així, és a dir, català valencià balear així a València. L'alcalde parla en valencià i tot, l'alcalde parla en valencià. Sí, això ho intentes fer en l'època de Rita Barberà, hauria sigut impossible, o fins i tot ara no sé si s'atreviria algú de l'Ajuntament a fer una presentació com poguera ser d'aquestes característiques en l'Ajuntament de València, en el Saló de Cristal, en els baixos de l'Ajuntament que es fan unes xerrades, unes conferències, etc. En aquella època va ser possible, ho va aconseguir Francesc de Borja Moll, ho va aconseguir Manuel Sánchez Guarner, i ho va aconseguir també Nicolau Primitiu Gómez Serrano, perquè ell era el president de la comissió patrocinadora del diccionari que hi havia a València, que a més va ser elegit per Francesc de Borja Moll perquè ell ja que era una persona de consens, que ell era una persona que era estimat per tots i que per tant era la persona més vàlida per a presidir aquesta comissió. Ell també va ser qui va aconseguir un acte d'aquestes característiques a València. Jo m'imagino Nicolau Primitiu
un empresari de Sueca de l'arròs, Sí, sí. que s'inventa mecanismes per a desenvolupar tractors o Sí, maquinària sí. de l'arròs, Tenia i que té una- un interès cultural en desenvolupar el valencianisme i la llengua valenciana increïble, i que patrocina i que, diguem-ne, que està apassionat en qualsevol iniciativa. Sí, que sí, se de fa. fet, Nicolau Primitiu és un personatge clau per entendre tota la història nostra dels valencians, des de l'època, pràcticament des dels anys 30, perquè clar, tu pensa que en els anys 30 ell ja ocupa, en l'any 1933, ocupa la presència de Ratpenat, intenta transformar la societat Ratpenat, intenta modernitzar-la. La veritat és que no té massa èxit i de fet dimitís al cap de 2 anys en vista de que era bastant complicat, però publica ja els articles a la premsa, comença a fer treballs, comença a participar en projectes d'arqueologia, d'història, de toponímia. La toponímia, ell segurament és dels primers toponimistes valencians, de les primeres persones que s'interessa per la toponímia, escriu moltíssims articles sobre toponímia, però i és un empresari, vull dir que és una via, diríem, del valencianisme que per desgràcia no va continuar després, en el sentit de persona que, diríem, un empresari que interessat per la cultura, per la llengua dels valencians, això n'hi ha hagut poquet, per desgràcia, al llarg de la història. En el llibre L'interès per la llengua valenciana que estem comentant, se comenten tots aquests personatges, homenots, de la història del valencianisme i de l'estudi de la llengua dels valencians, i justament en este punt, en el punt econòmic, es troba a faltar moltíssim, a excepció de 2 moments d'Ignasi Villalonga, 2 Joaquim Reig tal volta, qui ha patrocinat el valencianisme? Qui ha patrocinat tots aquests estudis? Bé, la veritat és que en l'àmbit econòmic sí que és de veres que el valencianisme és un moviment, diríem, popular. És un moviment que comença popular, que neix des de les bases. Vull dir que no hi ha hagut mai un empresariat que s'hagi preocupat per formar, primer per tenir una formació política, sí que passa en el temps de la República, però després això és una via que no ja antes del franquisme tampoc podia ser, però fins i tot ja quan arriba la democràcia. N'hi ha també intents, que ja sabem, des de la Unió Democràtica, Partit Nacionalista, o fins i tot en l'actualitat, Demòcrates Valencians. Dic que sí que n'hi ha ahir un germen, hi ha una sèrie de gent, però que és una via que per ara no ha funcionat. I això què ho porta? Ho porta a que finalment tots els projectes que n'hi ha des dels anys 30 fins a pràcticament l'actualitat ha estat la gent amb les seues aportacions econòmiques. Vull dir que si hem de parlar d'aportacions econòmiques, per exemple, els cursos de Ratpenat, les aportacions que hi havia era de la gent que anava als cursos, o exceptuant algunes aportacions que feia efectivament Nicolau Primitiu, que s'havia d'editar un llibret, pagava Nicolau Primitiu, que s'havia d'editar un altre Gaeta Huguet o Ignasi Villalonga. Vull dir que sí que hi havia persones que en un moment determinat, però no deixa de ser una anècdota, era la gent el que feia possible tot això. Vull dir que en aquest aspecte, en l'aspecte econòmic, sí que és de veres que el valencianisme no ha tingut darrere ni un empresariat que poguera finançar aquests projectes, ni ha tingut tampoc un poder econòmic fort per a ja haver estat molt bé. Vull dir que moltes coses haveren canviat, perquè moltes més coses s'haveren pogut fer. Hi ha una història trista també al llibre, que és la de Josep Ribelles Comín. Edita una bibliografia brutal i diu en un moment donat, diu, només s'han venut 6 d'una bibliografia increïble de les lletres valencianes que ja havia fet, no? Com vas trobar això? Perquè no és molt comentat. No, però sí que és un personatge que les persones que intenten buscar qualsevol tipus de bibliografia sobre obres escrites en valencià, al final vas a parar als seus llibres, perquè hi està tot. Vull dir que ell intenta replegar tots els llibres publicats des del segle XV fins als anys 1950, i de fet són 5 volums, és una obra que a més és premiada a Madrid i que és finançada inicialment, i és un tresor perquè està. I sí que és cert que en el seu moment no va ser massa ben acollida,
a ser valencià. De fet, ell es va... també és de veres que ell era de Castelló, va viure tota la vida també a Barcelona, vull dir que tampoc tenia... No, però en aquest aspecte tampoc, perquè l'obra està ahí, però clar, si tu vens així en una obra d'aquestes característiques i dius, és una obra que dius hauria d'estar en totes les biblioteques en els anys 50, en els anys 40 o en els anys 30, i no va passar així, vull dir que va ser una obra molt oblidada i de fet l'últim volum ja es va editar ja d'alguna forma com es va poder. Clar, és una obra que ha estat molt desaprofitada, perquè una obra increïble, és un personatge que va fer una tasca importantíssima i com per desgràcia ha passat un poc desapercebuda. Passat desapercebuda per això, perquè no s'ha aprofitat el que hauria d'haver-se aprofitat. No ho comprava ningú, ni l'Ajuntament... No, efectivament, vull dir que és que ahir es veu també les institucions, quin és el paper que havien de tindre, i les institucions moltes vegades que el fet valencià, l'estudi del valencià, de la llengua, d'alguna forma ho ignoraven. Això és un poc el problema també, que ignoraven estos treballs i aquest treball que s'estava fent. Jo personalment t'agraïs moltíssim que hagis publicat el llibre perquè m'ha apropat a moltes persones que m'he donat compte de la importància que tenien i que els tenim pràcticament ignorats. Un cas que havia sentit, però que clar, evidentment t'apropes a ell en uns altres ulls, és el de Carles Salvador. Clar, sí. Carles Salvador el tenia sentit dels cursets Carles Salvador com una cosa anecdòtica, però quan veus que és ha escrit de tot, quan veus l'esforç immens d'este mestre, comenta'm un poc Carles Salvador, el recorregut que fa. Bé, Carles Salvador és que és una persona que, ell de fet es defineix d'una manera molt senzilla, ell s'autodenomina un polític de l'idioma. Polític de l'idioma vol dir que ell està al servei de la llengua, en tots els aspectes i en tots els moments. Clar, com que ell era mestre de professió, clar, la primera cosa que té és que ell té un conflicte, vull dir que ell és un mestre que tota la vida ha d'estar ensenyant als xiquets valencianoparlants els ha d'estar ensenyant en castellà, que ell té un drama cada dia quan entra a l'escola, i és que ha d'ensenyar en castellà quan ell el que voldria és estar ensenyant-los en valencià, ensenyant-los qualsevol matèria que ell donava, perquè ell donaria totes les matèries. Vull dir que ell, en aquest aspecte, i clar, des de principi des dels anys 20, ell ja té un camí marcat, que és el tema del valencià a l'escola. El tema del valencià a l'escola, per què? Perquè és ell el que està visquent això des del treball de cada dia. Però, a més, ell té una obra literària, en fi, molt respectable en tots els camps. Segurament la poesia és la que més coneguda però també fa teatre, també fa assaig, i després l'altra faceta que té és la de gramàtic. Vull dir que ell és un dels redactors de les normes de Castelló, junt a Lluís Revest, però ell sobretot és el gran difusor de les normes de Castelló. És el gran difusor perquè, de fet, les normes de Castelló es publiquen en el vocabulari que ell edita de l'any 1933, mesos després d'aprovar les normes de Castelló, van en el mateix vocabulari, però a partir d'aquell moment comença a organitzar cursos per correspondència, cursos presencials. En l'època del franquisme, en l'any 1949, també comença a divulgar les normes de Castelló en els cursos de l'Orrat Penat, publica la gramàtica valenciana en 1915, és a dir, que la faceta de gramàtic està ahí també, però senzillament ell era gramàtic? No, ell no era gramàtic, ell era un mestre, ell de fet es reconeix, jo no sóc un gramàtic, jo sóc un mestre, agafa la gramàtica i la presenta elabora els materials didàctics, vull dir això, no? De fet, un moment que coincidissin Sanchis Guarner en una gramàtica, diguem-ne, quasi el mateix any. Sí, efectivament, i de fet això va portar alguns problemes de relació entre els dos mentre es va aclarir, també és de veure que en aquell moment el valencianisme vivia una sèrie de conflictes. Entre Torre i l'Orrat Penat. Exactament, no hi havia massa bona relació, però això ja són coses que eren prèvies a això, i clar, que aparega una gramàtica, que és una boníssima gramàtica, com era la de Sanchis Guarner, que era la gramàtica també que feia molta falta per als valencians en aquell moment, però clar, el tema era que la gramàtica de Sanchis Guarner, des d'un punt de vista de l'escola per a persones que estem parlant d'ensenyar valencià en l'any 50,
a persones que anaven a aprendre valencià o ratpenat a les 7 de la vesprada, voluntàriament, que no tenien apenas una formació, que apenas sabien llegir en castellà, és a dir, que vull dir que estem parlant, i clar, una gramàtica com la de Sánchez Guarner no era útil per a aquest tipus de persones que anaven als cursos de ratpenat. Aleshores, el que fa Carles Salvador és recuperar els materials que ell tenia de les gramàtiques i de l'ortografia, de la morfologia que havia publicat en els anys 30, i el refà i fa una gramàtica més pràctica, i de fet la gramàtica de Carles Salvador s'ha emprat, es va emprar fins als anys 70 i van ser uns materials que avui en dia és de veres que reconeixem que didàcticament no eren però bueno, en aquella època tenien el seu paper i la seva importància, vull dir que van ser fonamentals la seva gramàtica. Per tant, com veus, Carles Salvador estava en tots els llocs, estava en tots els moments, perquè ell està en el món de les falles, està en el món de l'ensenyament, està en el món de la literatura, en tots els camps, etc. A tot on faça falta una persona que treballa per la llengua. De fet, era la seva idea, la llengua era per damunt de tot, vull dir que això era un poc la seva idea. I una altra persona que apareix paral·lelament és Manuel Sánchez Guarner. També impressionant. Impressionant. Vull dir que Manuel Sánchez Guarner, ja des de la seva formació que hem comentat abans, que és la persona que és lingüista perquè estudia a Madrid, que treballa en el Atles Lingüístic de la península Ibèrica, que té una bona formació, que dissortadament després ha de viure a l'exili a Mallorca, però que li serveix també per a col·laborar amb el Diccionari Català Valencià Balear i amb el seu amic Francesc de Borjamoll. A poc a poc, ell va fent tota una obra des de també Sánchez Guarner, vull dir que la seva obra és immensa des del punt de vista de la història, de l'etnologia, vull dir que té obres com Els pobles valencians parlen els uns dels altres, que són deliciosos, són llibres de literatura, tots els estudis que té sobre la Renaixença, després de història, la història de la ciutat de València, vull dir que són llibres absolutament imprescindibles, o hi ha el llibre imprescindible com és el de la llengua dels valencians, que publica en l'any 1930. Tenia 22 anys. Exactament. Sí, però en aquest moment, de fet, és un encàrrec que li fa Adolf Pizcueta, que és un personatge que no li dedica un apartat especial. Però podria ser, però, perquè clar, les normes de Castelló... Efectivament, el que passa és que ahir és un personatge que sempre està a l'ombra, però bueno, si veus la figura de Pizcueta, està a l'ombra de qualsevol projecte cultural, lingüístic i polític des dels anys 30 fins a l'època de la transició. Jo esperaria que més pront que tard Santi Vallès, que està fent la tesi, l'acabi i es mostre realment tot el que va fer, que va ser Pizcueta, que va ser immens. Vull dir que és segurament de les també persones que han actuat més a l'ombra, però que també han sigut més decisives les seues actuacions. I en el cas de Sánchez Guarner té tota l'obra que hem dit des d'un punt de vista de tot el que he comentat, però a més està ja també com a professor universitari. Vull dir que ell és la persona que va a la Universitat de València, que crea, que aconseguís portar els estudis de valencià a la Universitat de València, que crea el Departament de Lingüística Valenciana i a partir d'ahir crea tota una escola de lingüistes que són els lingüistes valencians, que són els primers des de Antoni Ferrando o Vicent Simbor, Emili Casanova, és a dir, tots els lingüistes que encara avui estan de professors en la Universitat de València i que van ser els seus deixebles i que damunt ells han sigut els que han format a tots els centenars de professors que avui encara actualment estan fent classes de valencià a les escoles, instituts, etc. I clar, on està l'origen? L'origen està en aquesta llavor d'alguna forma que va posar ahir Sánchez Guarner i que va possibilitar després tot el que va passar. Un dels aspectes que el llibre crida molt l'atenció és la quantitat de voltes que es nomena, per exemple, Teodoro Llorente o les províncies, factors que després han estat, diguem-ne, reivindicats per el blaverisme, però que en un origen n'hi havia una sintonia en Catalunya espectacular. Sobretot Teodoro Llorente, a mi m'ha sorprès una barbaritat. Portava si a Jacint Verdaguer a sa casa a dormir. I estem parlant de Teodoro Llorente, pare i fill.
pare i fill, vull dir, Teodor Llorente Olivares, perquè de fet un dels capítols també està dedicat a parlar d'un llibre de Rafa Roca, que és com a Teodor Llorente, com a líder de la Renaixença Valenciana, i que mostra a aquest llibre tots els contactes que tenia Llorente en tots els líders de la Renaixença a Catalunya, i efectivament ell té una amistat grandíssima en tots ells, i passa dies en casa d'uns, d'altres, i venen a ser València. Les províncies de l'època era difícil la setmana que no apareguera algun vers, alguns poemes o alguns textos d'escriptors de la Renaixença catalana. I després, en el cas del fill de Teodor Llorente i Falcó, també és un personatge clau, imprescindible, que també és un poc oblidat, però va tindre un paper clau, per exemple, l'aprovació de les normes de Castelló, segurament perquè ell també portava darrere un sector de gent, diríem, de la dreta més conservadora, però... El consens, no? Va fer el consens. Clar, és que el problema és que el consens implica tota la participació social, vull dir, d'uns i d'altres, vull dir que el gran valor que tenen les normes de Castelló és que són unes normes de consens. Però, volien l'acord, no? Exactament, i clar, Teodor Llorente Falcó, que és una persona que va possibilitar també aquest consens, vull dir, com Nicolau Primitiu, com Nicolau Primitiu, exactament, com Fullana, seguixen tots i exactament, és que s'hem de posar d'acord. No, el tema de les normes de Castelló és que quan t'aplica un moment que diu, bé, és de veres, a mi n'hi ha coses que m'agraden, coses que no m'agraden, però Nicolau Primitiu en algunes cartes ho diu molt clarament, diu, bé, no m'agraden exactament, però sé que el que he de fer és donar suport a les normes de Castelló, perquè és el que li interessa ara a la societat valenciana, tindre unes normes adequades per a... Tu li has dedicat un muntó d'hores a analitzar les normes de Castelló, perdona. Sí. Les normes de Castelló es fan en un secretisme. Això m'ha provocat interès, perquè clar, com se consensua una cosa que havia provocat tantes... Bé, realment, tantes polèmiques. La redacció definitiva sí que és cert que té un cert secretisme, i a hores d'ara sabem que es va redactar, perquè clar, el tema està que al final és a redactar, ha d'haver una persona, que no cauen del cel, vull dir que ha hagut d'haver alguna persona, i sí que és Lluís Revest el que redacta, i el que, en col·laboració també de Carme Salvador, que d'alguna forma, perquè a més, les normes de Castelló, el document que s'aprova i que es coneix, etc., vull dir que aquest document va ser consensuat entre Carme Salvador, perquè clar, en aquella època tampoc no estem parlant de que avui m'envies el document m'envies un correu, m'envies un PDF. Exactament, vull dir que estem parlant de que Carme Salvador, ell viu a Benassal, vull dir que Benassal estava a prop de Castelló, però prop era... De fet, ell quan es fa la reunió a Castelló, un 2 de desembre, per a decidir ja quines són les normes, Carme Salvador no pot anar. Ell treballa, ell és mestre, desplaçar-se vol dir pràcticament una vesprada, ell no pot estar el dia següent allí, vull dir que és complicat, i després acaben de consensuar-ho i acaben de redactar-ho, vull dir que això no era tant... I clar, el secretisme... En certa manera sí que és de veres, però també és cert que el setmanari El Camí d'alguna forma és el setmanari que els havia adoptat ja, damunt seguia ja els criteris de Carme Salvador, seguia els criteris de Revest, i d'alguna forma, si tu analitzes el setmanari El Camí, està utilitzant ja pràcticament les normes de Castelló ja en l'època, en l'any 1932. Per això és de veres que, clar, passa també un poc el mateix, vull dir que clar, quan s'aproven a Catalunya n'hi ha reunions en les quals es discuteixen, es fan esmenes, participen diverses persones, etc. Bueno, en el cas valencià tot això no podia passar, no hi havia una institució que estiguera darrere. Senzillament s'aproven aquestes normes, es fan públiques i llavors la reacció va ser molt positiva, moltíssim, i que és que van signar tots, qualsevol persona... Qui ho anava a dir, Van signar tots, vull dir que, de fet, ja quasi anecdòticament, l'únic que no va signar va ser Josep Maria Bayarri, però quasi és una anècdota perquè van signar tots. L'Horrat Penat va signar, no estava d'acord, entre altres coses, i de fet ho manifesten en el document, senzillament perquè no havien sigut consultats,
està el Centre de Cultura Valenciana, que és un dels impulsors, és una de les societats impulsores, junt a la gran societat, a la Societat Castellonenca de Cultura, que és la gran impulsora també des de Castelló, perquè a Castelló no hi havia els problemes que hi havia així, per això s'opta, perquè a Castelló... Era una ciutat de prestigi, no? Era una societat de prestigi, perquè era una societat de cultura que publicava el butlletí, que tenia un cert nivell intel·lectual, i almenys el que sí que hi havia és que no havien hagut tampoc massa enfrontaments i tenien un poc les coses més clares. Vull dir que de fet el problema que tenen ells és que de vegades, perquè Àngel Gozalvo per exemple diu, si és que tenim les normes de l'Institut dels Catalans, per a què anem a parlar d'unes altres si ja les tenim? Però bé, persones com ell també abandonen aquesta postura per a seguir les normes de Castelló, o en el cas de Fullana. El cas de Fullana és d'una generositat, una generositat que ja m'agradaria a mi que ja la tingueren actualment. Actualment, vull dir que miraren l'exemple de Fullana. Si Fullana va ser capaç de dir, escolta, fora personalismes i anem a caminar tots junts, i tenim unes normes que estan acceptades, jo sóc el primer signant i ho accepta Icina, i és el que va decidir Fullana. I aquest acte vull dir que va ser d'una generositat grandíssima. Ja dic que ja m'agradaria que avui en dia algunes persones de la societat valenciana feren un acte semblant, quan avui en dia fins i tot tenim ja una entitat normativa que està regulada en l'Estatut, que somiaven en aquests anys 30. Exactament, que de fet n'hi ha debats sobre tindre una acadèmia o no acadèmia. Bé, es té, vull dir que l'acadèmia està ahí, però una vegada que la tens, estar en contra de l'acadèmia, en contra dels criteris, que ja no té trellat. No té massa sentit, per això dic que ja m'agradaria a mi. Aquesta polèmica inicial, evidentment no és la polèmica inicial històricament, però n'hi ha una polèmica inicial al llibre, que és la de Teodoro Llorente i Constantí Llompart. No? Quan ell es desmarca, Teodoro Llorente, de les polèmiques polítiques i diu que la llengua ha d'estar al marge, ahí es genera tot un revolutum. Com ha sigut apropar-se a aquest moment també a través del... Bé, a veure, en el tema de la visió que tinguem de Constantí Llompart i Teodoro Llorente, jo penso que el llibre de Rafael Roca és molt aclaridor, en el sentit de que realment no... les postures, sí que és cert que Teodoro Llorente té una postura de defensa de l'apoliticisme, però una de les tesis que defensa Rafael Roca o altres historiadors com Manuel Martí o com Ferran Arxivés és que segurament era l'única possibilitat que tenia, per a no ser rebutjat les accions que feia, perquè clar, estem parlant del segle XIX, estem parlant de la societat espanyola i per tant, en fi, tot això s'ha de posar en el seu context. Aleshores, una de les grans aportacions que han fet aquests historiadors, que d'alguna manera han fet una relectura dels treballs sobre la Renaixença que hi havia prèviament, des de Sánchez Guarner a Mateix Fuster, en el sentit que la postura de Teodoro Llorente era segurament l'única viable i que una postura de politització de la Renaixença segurament no haguera funcionat o haguera tingut una oposició o una paralització des de Madrid. Hem de recordar que Llorente, al cap i a la fi, era representant del Partit Conservador també a Madrid, vull dir que era polític i per tant segurament sabia fins a on podia arribar o no podia arribar. Per això que aquesta dicotomia de Teodoro Llorente, el progressista, el que sí que volia fer moltes coses i que al final era Llorente el que evitava que es feien i tal. Avui en dia tot això està s'ha revisat i amb molt bon criteri, penso jo que... També sorprèn molt les converses entre Teodoro Llorente i Blasco Ibáñez i... Aquestes coses són impressionants, no? Sí, bueno, de fet, moltes vegades les coses són un producte de la casualitat. Resulta que Blasco Ibáñez vivia en la mateixa escala com vivia Constantí Llompart. Vull dir que, clar, i de fet Blasco Ibáñez comença escrivint en valencià, els contes valencians, segurament per influència de Constantí Llompart. Hi ha un moment en què, per les circumstàncies personals, però també com era la societat de valenciana d'aquella època, què passa al castellà? I moltes vegades s'ha preguntat, i ja quan Alfons Cuco va editar els contes, les narracions valencianes de què havia passat si Blasco Ibáñez d'haver escrit en valencià. Home, ha sigut interessant a veure què havia passat. Està clar que un escritor com Blasco Ibáñez escrivint en valencià, la seva potència narrativa havia estat molt bé, però segurament Blasco Ibáñez no havia pogut escriure en valencià, només. Vull dir que ella hauria d'haver, per acabar siguent Blasco Ibáñez, vull dir que el renom que va tindre posteriorment, vull dir que la transversalitat i la capacitat de penetració dels
literatures avui en dia que tenen avui en dia no es donaven en aquella època. Vull dir que no era massa efectiu de fer una obra, un conte, una novel·la, i que te va traduir en poc de temps una editorial que te va traduir al castellà, al francès, a l'anglès. Això no passava en els anys, a principi de segle. Era molt més complicat. Però dona la impressió també de que el contrast entre els personatges tan estimats a principis del segle XX o finals del XIX, això, Teodoro Llorente, Blasco Ibáñez, i passem després a un Ferrer i Pastor, a un Josep Giner, pràcticament desconeguts pel seu moment. En el cas de Francesc Ferrer i Pastor, com se les ingeniava en el diccionari de les rimes per a poder... Francesc Ferrer i Pastor, que aprofitem per a comentar també que enguany es celebra el centenari i bé, han començat a fer-se alguns actes, sobretot impulsats per l'Ajuntament de la Font d'en Carròs, i també aprofite per a fer una pregunta, és a dir, qui fa homenatge a Ferrer Pastor? Perquè la societat valenciana realment està fent un homenatge a Ferrer Pastor, a la persona que ha fet una aportació tan important per a l'estudi del valencià, a la persona que ha... El lexicògraf valencià. Que és una llàstima que no s'està programant actes, exposicions, en fi, és una llàstima, però bé, està passant. En Coromines no passaria això? No passaria això, efectivament. Vull dir que ahir també tenim el perill moltes vegades d'oblidar alguns personatges que han sigut claus, com és en el cas de Ferrer Pastor. I efectivament ell fa un diccionari, que és una obra també impressionant, és un diccionari de la rima. I això d'un diccionari de la rima... Una idea fantàstica. És un diccionari invers perquè, clar, en aquell moment la major part de gent que tenia necessitats d'un diccionari era perquè anaven a fer poesia, i poesia rimada, i per tant ell diu, necessitem això, i es posa i fa un diccionari de la rima. Clar, no sabia que en els anys 60 la tendència poètica canviaria, vindria el realisme i la poesia social, i ja ningú faria ja més poesia rimada o no en faria massa. Però bé, fins i tot és una llàstima també que avui en dia, almenys en alguns àmbits, com per exemple en l'àmbit de les falles, no s'utilitza el diccionari de la rima. Penso que serien millors versos dels que hi són per ell, perquè de vegades apareixen ahí alguns. Però clar, és un personatge que del no-res, és a dir, també autodidacta, persona que comença en els primers cursos que li dona Josep Giner, Enric Valor, i al cap d'uns mesos ell estava ja fent de professor, té una formació autodidacta i la voluntat que té i la força que té per a fer una obra com és aquesta del diccionari i després del vocabulari, els vocabularis, el famós vocabulari blavet, valencià, castellà, castellà-valencià, que pràcticament està en totes les cases del País Valencià, pràcticament està en totes les cases, que encara a l'escola, quan t'ensenyes, ui, si el tinc jo, els xiquets, les escoles encara diuen, si el tinc jo a casa, efectivament, la feina que va fer va ser enorme. I clar, i és una cosa, és un projecte personal. El tema està ahí, que són projectes personals que ell fa i és més, el va fer i el va poder editar perquè ho editava en fascicles que anava venent als amics, anava aconseguint, perquè clar, ell ni per editar-ho va tindre suport institucional de cap tipus, ni de cap de societat, ell ho va fer i bueno, sí que és cert que Nicolau Primitiu el va ajudar, de fet va comprar 50 exemplars, que ja era, per a l'època era... És que estem parlant d'uns volums de comerç tan ridículs per a la magnitud de l'obra. Exactament, són obres impressionants d'anys i anys de feina, de treball dur, molt dur, i que després, clar, l'impacte, sí que és cert que el diccionari de la rima no va tindre un gran impacte, però que sí que és indubtable són el gran èxit dels vocabularis i la utilitat que van tindre en el seu moment, sobretot a partir de la mort, de l'acabament del franquisme, de la mort de Franco, els vocabularis eren imprescindibles en qualsevol cosa. I vull recordar també que el vocabulari va ser editat inicialment per Nicolau Primitiu en l'editorial Sicània. Sí, que va fundar ell mateix. Que va fundar ell mateix quan tenia 80 anys. Vull dir que és aquest personatge que va apareguent, i resulta i que sempre està ahí i que resulta que quan té 80 anys Nicolau Primitiu decideix fundar una editorial. Per què? Perquè ell veia que hi havia... no es publicaven llibres en valencià i ell vol publicar
autors i autores, perquè a més és de les primeres editorials que publica a Maria Ibars, a Maria Benito, és a dir, que publica llibres en valencià, i un dels llibres que publica són el vocabulari valencià castellà de Ferrer Pastor, que de fet ell era, d'alguna forma, era el corrector també de l'editorial. Evidentment, hem de dir que les dones tenen un últim capítol al llibre perquè han patit la invisibilització de la qual ara esperem recuperar-se, i el llibre, la tesis fonamental, crec, també de la resta de la teva obra, és dir que sí, que hi ha un interès per la llengua dels valencians, no? Efectivament. Clar, moltes vegades, vull dir que els valencians, jo penso que infravalorem la llengua que parlem, la infravalorem, però també infravalorem l'interès que hem tingut. Bueno, la primera cosa és que els valencians avui en dia parlen valencià, vull dir que una part important parla valencià. I ho parla a pesar de tot el que ha passat en la nostra història. Vull dir que podíem parlar des del segle XV, des del segle XIX, del decret de nova planta, o podíem parlar del franquisme. Vull dir que el franquisme, quan hi ha, és cert que en el decret de nova planta ja no és exactament legislació contra la llengua, però en el franquisme és una política ja d'extermini, de dir, anem a prohibir-la. Com te passes del 20%? Exactament, que és el que li passa a Nicolau Primitiu en la revista Zicània. No podia fer més del 20%, i de fet ell, a més, era curiosíssim perquè per a que li donara el 20% es reproduïa pàgines del butlletí oficial, perquè així podia publicar més en valencià, és una anècdota. Però clar, en l'època del franquisme hi ha una política d'extermini. Si a pesar de tot això els valencians apliquem als anys 70, 80, 60 del segle passat i reivindiquem la llengua, perquè és la llengua que parlem, no per un altre motiu, i perquè volem continuar parlant-la, perquè forma part del nostre patrimoni, del nostre ADN. Vull dir que si hem passat tot això, aleshores algú que em diga no, és que no hem tingut interès per conservar el valencià. Senyors, ho hem tingut. I a més de que els valencians anònims ho hem tingut, tenim una sèrie de personatges que són com els que apareixen ahir, una sèrie de llibres, una sèrie de fets, que són els que expliqué ahir, que es demostren també totes les accions, de vegades individuals, de vegades col·lectives, per a mantenir la llengua, per a estudiar-la, per a conservar-la, per a divulgar-la. Per tant, la tesi principal és això. Perdó. Hi ha hagut interès per la llengua. Avui en dia n'hi ha interès per la llengua, vull dir que, clar, avui en dia, què és el que està passant? Clar, estem en uns canvis socials enormes, vull dir que estem veient com el nostre territori ve molta gent, que n'hi ha molta gent que s'integra, però n'hi ha altra que no s'integra en valencià. Estem veient que el món està canviant moltíssim, tota la qüestió de la globalització, estem parlant de que no és ja una llengua com és el castellà, que és l'anglès o que són altres llengües, és a dir, estan passant moltes coses, però a pesar també de tot això, pense que tenim una idea prou clara, i la idea que tenim bastant clara és que sí, el valencià volem que estigui ahí, que forme part del nostre present i que forme part del nostre futur també. Això és un poquet la idea. És des del passat, el present i el futur. Moltes gràcies, Josep Daniel, per haver vingut. Moltes gràcies a tu i molt gust d'estar així amb tu i d'haver parlat de totes aquestes coses. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.